Oriol Pujol, secretari general de CiU, va ser dissabte a la tarda al Casal de Berga per presentar davant d'unes 300 persones les línies bàsiques del programa d'Artur Mas. El número 3 de CiU es va fer acompanyar per l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, i les candidates a diputada Montserrat Rivera i Conxita Medina. Pujol va destacar que ningú podrà aturar el procés iniciat per Mas i seran els catalans els que decidiran quin camí s'ha de seguir. Alguns de vosaltres fa anys i panys que amb el coixí dormiu i somieu haver arribat, ni tan sols, probablement ni tan sols imaginàveu que un dia tindríeu la certesa, la possibilitat de concórrer, d'anar a unes eleccions amb la transcendència que tindran com aquestes eleccions del proper 25 de novembre. Són les eleccions de la vostra vida. Pujol també va referir-se a la necessitat de guanyar amb una àmplia majoria, ja que el Partit Popular disposa d'aquesta majoria a Espanya. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, va recordar les prèdiques de mossèn Armengou, molt adients pels moments actuals. Mossèn Armengou, pels que no el coneixeu, els de Berga no cal que us expliqui qui és, doncs es deia el capellà de Berga, va fer molts llibres de la clandestinitat, va fer la justificació de Catalunya, també ens parlava d'idees i pensaments del nacionalisme català i va parlar de moltes coses. I des d'aquí les transmetia doncs, a tota Berga, des del cor de Berga, el transmetia i sortien també cap a la comarca. Conxita Medina, candidata número 42 de la llista de Mas, va encoratjar a tothom a fer pinya i va agrair la presència d'Oriol Pujol. Avui ens acompanya l'Oriol Pujol, que cal dir que sempre que el convidem està disposat a venir a la nostra comarca, mai té un no per nosaltres. Gràcies, Oriol, i benvingut a Berga. Montserrat Rivera, candidata número 24 de la llista, va parlar d'economia i va donar a conèixer algunes xifres, com per exemple els diners que cada any es queden a Madrid. I aquest dèficit fiscal és aproximadament del 8,4%, i algú pot dir bé, i quan és el 8,4%? Doncs són molts diners. Són tants com 16.000 milions d'euros cada any. Poseu a la calculadora i si ho contem en pessetes probablement els zeros no ens hi càpiguen. Però ho podem dir d'una altra forma, són 45 milions d'euros al dia. Imagineu-vos el que podríem fer amb 45 milions d'euros al dia per Catalunya. Pujol va parlar d'encarar les eleccions en positiu i amb il·lusió, tot i destacant que Catalunya és Europa i així seguirà sent. Més llocs de treball, les pensions assegurades, la lluita contra el fracàs escolar i la millora de les polítiques de salut són altres premisses incloses al programa electoral de CiU.